Jo no sé què està antes, si el mort viu o la bona vida, està tot com ahir molt parer, però és això, el que comparteixen són el poble. A mi m'agrada molt això, l'univers així com de personatges estranys, bueno, un poc Berlanga, no?, de que estiga el cura, estiga l'alcalde, estiga tota aquesta mediterraneïtat. Tot això m'agrada molt i ja el mort viu ho treballa, és una minissèrie de 5 capítols, però té un to molt més de comèdia negra, és una comèdia negra molt salvatge i molt gamberra. I estos contes a vegades igual tenen un to un poc més dramàtic o més Carver, de retrat d'una cosa molt concreta. I el mort viu és això, una minissèrie on jo explore la història d'una família que no està bé i sobretot del seu protagonista, el Llàtzer, que és un xavalet. El seu pare un dia el mata, en la mala sort de que el xaval torna al dia següent ressuscitat. I entonces a partir d'ahí comencen a passar coses pel poble i tot és sempre com des d'aquesta comèdia fosca, negra, àcida, de parlar de coses molt importants però ser capaç de riure's d'elles.